Quan en l'any 1973 es va crear el Museu de la Vila Joiosa, les primeres peces que van poblar les seues vitrines van ser les de la col·lecció geològica i paleontològica del geòleg Cinto Baello. De manera que esta xicoteta exposició és un xicotet homenatge a una persona que des d'aleshores, durant 40 i pico anys, ha estat ajudant intensament al museu. Els jacintos de Compostela són un cristalet al qual s'han atribuït poders màgics des del segle V abans de Crist, almenys pel que sabem en les tombes de la Vila Joiosa, on l'hem trobat des d'aquesta època, l'època ibèrica, i durant 1000 anys. Però després, a partir de l'edat mitjana, quan es crea la Vila Joiosa, sabem que es converteix en capçalera del Camí de Sant Jaume. Hi ha documents que parlen d'un pelegrí que ve de Nàpols i que està en calentures i que li compren una gallina per a fer-li un caldo perquè recupere, no? De manera que sabem que estos pelegrins que començaven així el viatge durant 40 dies caminant, pensaven que estos cristalets es protegien, tenien estos poders màgics que ja se suposava que tenien des de feia milers d'anys. Soc Cinto Baello, soc geòleg i vaig a explicar-vos breument la formació d'aquestes roques sedimentàries tan característiques i dels minerals que es troben dins d'ella, que són els jacintos de Compostela, una varietat de quars. Què són els jacintos de Compostela? Els jacintos de Compostela és una varietat de quars. El quars és un mineral abundantíssim en la corfa terrestre. El quars, quan és pur, és transparent, i els jacintos de Compostela tenen un color vermell molt característic, per això es considera una varietat molt específica. La forma, que és el més característic d'aquests minerals, és la d'un prisma acabat en dos piràmides, o sigui, prisma i bipiràmide. Això és com tot el quars. El color, que és el més característic, es deu a la presència d'argila ferruginosa, una argila molt rica en ferro, com aquestes roques que estan veient ahí. Quan es van formar? Bueno, estos minerals tenen un origen perfectament delimitat en el test geològic, que és en el Triàsic superior. En el Triàsic superior és on estan localitzats aquests minerals, aproximadament de 230 a 220 milions d'anys. Són les roques més antigues de tota la zona aquesta. Com es van formar? El mineral venia dissolt en l'àuia, és a dir, no arribava a la zona de sedimentació com estem veient ara, sinó venia dissolt en l'àuia. En aquesta època del Triàsic, la península no tenia res a veure, el mar feia entrades periòdiques sobre el continent, el que és el Mediterrani, entrava i deixava unes llacunes salades, paregut a lo que seria el Mar Mort, ara mateixa. El clima era àrid i molt calorós, el que afavoria l'evaporació d'aquestes llacunes marines. Entonces es precipitava l'algeps, l'argila arribava per mig del vent o dels torrents i dels rius, i el quars, en el moment que precipitava l'algeps i l'argila, cristal·litzava i absorbia o incloïa part de l'argila que quedava dins de l'estructura del mineral. Per això té aquest color tan característic. On es van formar? Seria tota la part est de la península, pràcticament des de Múrcia fins inclús el sud de França, el Rosselló, i una miqueta cap a l'interior. Les províncies principalment d'Alacant, València, Castelló, per supost, Cuenca, Guadalajara, una miqueta també les muntanyes costaneres de Catalunya i Navarra, mineral típic de la península ibèrica. En quant als jacintos d'Orxeta, tenen alguna característica especial? Els jacintos normalment tenen un tamanyet que va des d'un centímetre, com estos d'ací que quasi ni es veuen, estos tamanyets d'ací, que eren entre les meves mans, molt xicotet, este és una mica més gran, este té ja centímetre i mig, però els d'Orxeta arriben a tindre tamanys extraordinaris, com este que tinc en la mà, que medeix quasi 5 centímetres. Són peces que no són massa corrents de veure. O este d'ací, que està també en la roca on es va formar, que té 5 centímetres. Tenen també una característica que fa que siguin únics, que és el jaspejat de color negre. El color vermell, que és l'habitual en els jacintos de Compostela, està mesclat en una miqueta en unes taquetes negres
i això fa que siga molt característic. Una de les coses més cridaneres és el seu nom. A què es deu? Un nom tan característic que té una explicació molt senzilla. També se li diu quars hematoideu. Hematoideu perquè hematos és el color de la sang, color roig, vermell. Jacinto de Compostela té la següent explicació. Jacinto era un nom que s'aplicava a alguns minerals molt valuosos, principalment el zircon, pedra preciosa, i també altres minerals de color vermell, quasi tots gemes. Per comparació, se li diu Jacinto a aquestes peces. De Compostela perquè els pelegrins pareix ser que tenien la costum, quan se'l trobaven, de portar-se-lo com a amulet de la sort. Estos pelegrins probablement es replegarien per el camí, aquests minerals, els que entraven per França, també en la part de Navarra també se'n trobaven, i entre ells intercanviarien, i quan tornaven als seus països d'origen conservaven el nom, Jacinto de Compostela, que és com es coneix en tota Europa.